Necessites un descans? Si és així, has de conèixer la Zona Reserves, el nou servei de la zona, turisme proper, per arribar més lluny. La teva alternativa sostenible, responsable i conscient de turisme. Perquè una altra manera de fer turisme és possible. Perquè sí. Perquè existeixen moltíssimes propostes per tal de gaudir d'experiències turístiques i de restauració úniques. Propostes que redueixen l'impacte, respectuoses amb l'entorn, responsables amb les persones que s'hi dediquen i també amb les veïnes del territori. Perquè no cal marxar a l'altra punta del món per gaudir d'unes vacances, ni fomentar l'especulació que genera la gran indústria del turisme. No ho dubtis més. Tria la teva proposta a la Zona Reserves. La Zona Reserves. Turisme proper per arribar més lluny.